Veurem exemplars de proves de la Junta Qualificadora, de la SIACOBA i de l'EOI. Tant la Junta com la SIACOBA com l'EOI tenen monòleg i diàleg. Bé, no hi ha monòleg en el C2 de la SIACOBA. Pel que fa a la mediació, en tenen la SIACOBA en C2 i l'EOI en B2, C1 i C2. El pes en el global de la prova és semblant en tots tres ens certificadors. És a dir, que oscil·len entre un 25% i un 35%. Els temps d'intervenció oral de l'EOI són més llargs, llevat de la mediació oral. Tot seguit comentarem una plantilla de correcció de la part oral de l'examen de la Junta Qualificadora. I pel que fa a les qüestions fonètiques, compararem amb l'anglès els sons de la E oberta, E, la O oberta, O, i la vocal neutra, la schwa, E. Així tenim una plantilla de la part oral de B2, que ens pot servir de referència per al nivell C. Ara ja he ressaltat els aspectes coincidents del monòleg i del diàleg. Ells fan entendre amb fluïdesa constant, és a dir, que cal fluir, no fer uns silencis. La velocitat de parla és adequada, ni massa ràpid ni massa espai. La durada de la intervenció és suficient. Jo recomano d'uns 10 a uns 20 segons per intervenció. És capaç de transmetre emocions i subratllar la importància personal d'un fet. Bé, així entra en joc el volum i també les variacions en l'entonació, les inflexions de veu. És capaç d'ajustar-se a les convencions del discurs formal, ús d'el·lipsis, llenguatge no formal, correcció normativa, ús de la varietat estàndard, s'ajusta a l'enunciat de l'exercici, és a dir, no pixa fora de test, no fuig d'estudi, és a dir, s'adequa al que se li demana. I ara, el que no coincideix. En monòleg, el discurs està ben estructurat, és a dir, és fàcil de saber en quina part del discurs ens trobem. També s'hi aporten exemples i idees secundàries clarament diferenciades de les principals. Resol la funció lingüística que se li demana: reflexionar, transmetre, intentar d'arribar a un acord, disculpar-se per algun fet. En diàleg, escolta amb atenció l'altre interlocutor i, per tant, dona continuïtat al que escolta, en confirma la comprensió i el convida a participar-hi. S'adapta a l'espontaneïtat de la interacció oral, sense provocar tensió comunicativa a l'interlocutor. I quant a la competència lingüística, la tractarem en detall en el vídeo següent. Les rúbriques dels nivells C1 i C2 són iguals i no entrarem en detalls més enllà d'establir 5 bandes qualitatives lligades a com s'ha fet, a grans trets, la intervenció oral. Tot podem qualificar l'aspirant com a molt bo, fins ara s'aprovaria, fluix, molt fluix o inferior, no s'aprovaria. Allò que sí que es detalla és l'actuació de l'aspirant pel que fa a l'elaboració del discurs, al contingut lingüístic del discurs i al control de la norma. Bé, doncs això és una orientació dels criteris d'avaluació de la prova oral, la qual consisteix a valorar la competència lingüística efectiva global de l'aspirant en situacions comunicatives. És així el desglossament de què inclou la competència comunicativa. Inclou la competència lingüística, la sociolingüística i la pragmàtica. Així hi ha uns quants exemples de funcions lingüístiques, segons el tipus: fàtica, connativa, emotiva, referencial denotativa, referencial informativa. Comencem amb exemplars de proves orals de la Junta Qualificadora. Continuem amb exemplars de prova oral de la SIACOBA.
En el cas de l'Escola Oficial d'Idiomes, l'EOI, cal llegir-se la guia del candidat per a les proves de certificació en cada convocatòria. Per cert, atenció al període de Matrícula Escola Oficial d'Idiomes. exemplars de monòleg i diàleg de l'Escola Oficial d'Idiomes. Exemplars de mediació de l'Escola Oficial d'Idiomes, amb indicacions per a cada nivell de la guia del candidat. I pel que fa a les qüestions fonètiques, cal no oblidar que la E oberta, la O oberta i la vocal neutra també les tenim en anglès. Per exemple, E oberta, and, o the edge, the edge, the edge, the edge, l'EDGK. La O oberta, mo, of, i també la vocal neutra, I també, per exemple, en paraules en anglès que acaben en tion o ture. Information, future. I en valencià, sobretot a pego, me'n vaig a Gandia, o en les vocals àtones en el català oriental del nord, o fins i tot en les tòniques, també en oriental i llenc. Per exemple, veure, trus, t'he fet trus. i betrus.